Bueno, Telecentre de Berga va néixer el 2002 amb la xarxa de telecentres i va néixer com una experiència de lloc de teletreball, en un telecentre de teletreball aquí a la comarca del Berguedà, concretament a la ciutat de Berga, perquè no n'existia cap en aquell moment. Bueno, aquí el funcionament és el següent. La gent quan arriben els ensenyem una mica les instal·lacions i els fem omplir una fitxa d'usuari per poder controlar el que seria el temps de connexió que s'estan, les impressions que fan, etc. Llavors, funcionem per mitges hores, la gent paga cada mitja hora, val 70 cèntims, i les impressions valen 5 cèntims, en blanc i negre, 25 en color. Abans també donem servei d'impressió en plotter, que això ja cobrem per metres imprimits, etc. Llavors, per facilitar també una mica que la gent vingui més i això, doncs fem una opció que és treure's un carnet, que és un carnet que es paga en 3 euros un cop i a partir de llavors no s'ha de tornar a pagar, i amb aquest carnet tenen mitja hora gratis cada dia els usuaris. Vull dir que si hi ha gent que vol venir a fer consultes curtes, a mirar el correu, el que sigui, doncs amb aquest carnet venen i no han de pagar. És una forma d'oferir el servei nostre de forma gratuïta. De cursos en fem de tot tipus, o sigui, orientats, ara últimament en fem bastants del SOC, del Servei d'Ocupació, per gent a l'atur, però també en fem orientats més específics, com de Photoshop, en fem d'ofimàtica, una mica les necessitats que es detecten de cada moment. En cada moment. I a part, la gent aquí el que pot venir a fer, bueno, a part de connectar-se, doncs poden venir també, o sigui, a fer treballs d'escola, com venen, que els donem servei d'escàner, d'impressió i tot això. També venen també gent de perfil més professional, gràcies a que hi ha el plotter i això, doncs venen aquí a imprimir els seus plànols i a fer el que convingui. El que sí que intentem sempre és tenir classificat la persona, les persones que venen, quin és el motiu que en fan del telecentre, perquè així llavors nosaltres podem treure unes estadístiques, doncs, que ens poden servir una mica per a veure com està l'evolució, quines necessitats es detecten més, quin és el perfil, diguem-ne, d'usuari que ve més habitualment, i aquesta informació la tenim registrada, i estadística, històrica, també sabem una mica l'evolució que hem tingut en els últims anys, on hem passat que el teletreball era una cosa molt minsa, una cosa que ara és un nivell bastant més elevat que no pas abans. Ha evolucionat molt el telecentre des que vam obrir. Evidentment, el teletreball com a tal era molt complicat quan vam iniciar, perquè és una forma que no, laboral que nosaltres hi podem ajudar, però no la podem construir. És a dir, nosaltres posàvem el suport tecnològic perquè es pogués dur a terme. I gràcies a aquestes estadístiques que comentava abans, sí que hem pogut veure una mica l'evolució dels últims anys, no? Com passàvem d'un percentatge minúscul d'un 3-4% d'utilització en teletreball i en canvi molt de connexió a internet, doncs, per motius personals. Evidentment estem parlant de fa 8 anys on l'ADSL era desconegut, etc, etc, la gent no en tenia tant a casa. Una mica hem anat evolucionant, la gent té més connexió a casa, no ve tant al telecentre per connectar-se a internet, cosa que pot fer a casa, i en canvi estan creixent mica a mica, ens estem especialitzant amb el teletreball, que era una mica la base amb el que ens vam fundar, no? I avui en dia estem parlant d'un nivell de teletreball bastant superior al que teníem, estem parlant d'un nivell d'un 10% aproximadament. Principalment el que busca és un servei sigui fàcil d'utilitzar, que estigui en condicions, és a dir, que quan vingui aquí no tingui problemes informàtics, perquè el que necessita és fer feina ràpida. Estem parlant d'una persona que està fent una feina en aquell moment i vol anar de pressa, i per tant els ordinadors en condicions, i una sèrie d'equipament, doncs, que li permeti treballar
amb el que ell necessita, ja sigui des de programari concret, tenim alguns programaris especialitzats aquí al telecentre, o alguna connectivitat ràpida, aquí tenim una DSL molt ràpid, o un maquinari específic com pot ser un plotter o un escàner de grans dimensions, etc. etc. Programari lliure, de fet fa molts anys que aquí al telecentre hem intentat tocar una miqueta aquest tema, no? Que sí que jo en el meu cas, que era el coordinador fins que i dinamitzador fins que l'Abel també va venir al projecte, tenia pocs coneixements. I una de les virtuts que té l'Abel és que, a part de ser més jove, doncs que està més al dia en temes de programari lliure i una mica per això ell també està aquí amb nosaltres. La idea neix per una demanda de la societat també, perquè el programari lliure cada cop se sent més, sobretot pensem que les escoles s'hi està treballant molt, per tant estem parlant de que en uns pocs anys el programari lliure estarà molt extès i creiem que el telecentre com a lloc públic era el lloc idoni per, a part d'evitar la fractura digital, que aquest també era un dels inicis del telecentre, doncs i aquesta altra fractura digital que fos el fet d'usar sempre un programari privatiu i poder oferir alternatives. Les jornades de programari lliure que van néixer fa 2 anys van sortir de la idea d'impulsar d'una forma més mediàtica i donar-ho a conèixer més en general què era el programari lliure. No? El primer any vam començar amb coses molt genèriques, més a petit. Sí, exacte. Tampoc volíem fer grans coses, però intentàvem fer coses participatives. Vam fer la Linux Party i una sèrie de tallers de programari lliure. I, en canvi, a la segona edició, que va ser aquest any, doncs hem buscat ja coses poder més més mediàtiques, com podia ser doncs, la presència de Richard Stallman aquí a Berga, doncs, que evidentment és un personatge mundialment conegut per aquest tema del programari lliure i que va fer força ressò de les activitats que vam fer. Bueno, això va néixer quan preparàvem les jornades. Sí, va començar una mica així de... En plan de broma. En plan de broma. Va començar com una broma, però bé, entre nosaltres dos i una altra persona que no és ben bé del telecentre, però que també ens ajuda a organitzar les jornades, que és el Xavier Gassó, doncs va sortir aquesta idea sobre la taula, sí. I vam començar a parlar-ne i a maquinar una mica l'estratègia doncs, per veure si això es podia dur a terme. I sí, al final va funcionar tot bé i va ser molt mediàtic, va sortir molt ressò a premsa, no només d'aquí. I aprofitant la presència de Richard Stallman, doncs clar, quin millor moment de... Exacte, vull dir, vam lligar un parell de coses, matar dos ocells d'un tret, eh? Bueno, des que ens vam convertir en centre col·laborador, que va ser el maig d'aquest any, doncs està sent molt positiu l'afluència de la gent, ve molta gent a informar-se. Nosaltres fem exàmens fem 3 dies a la setmana. Només tenim una plaça d'examen, un punt per examinar-se, perquè clar, hem de compatibilitzar amb totes les activitats del telecentre, però bueno, al voltant d'unes 50 persones han passat a fer l'examen, i els resultats són molt positius perquè quasi un 90% de persones ha aprovat, sí. Ha obtingut el certificat. La manera d'acreditar el nivell de coneixement de les TIC que tenen els usuaris, totes les competències que engloba i tot això, el que crec que els usuaris no tenen massa clar què és això de les competències ni quin nivell han de tenir per assolir l'examen. Vull dir, crec que, a part que potser s'haurien d'impulsar més els cursos des de la Generalitat,
orientats a això, perquè la gent t'arriba aquí i ve molt perduda i no té massa clar. El que fem quan ve la gent és els hi facilitem tot tipus de material que creiem adient per poder obtenir el certificat i els ajudem en el que faci falta i tots els dubtes, però clar, cursos i això no ho fem, nosaltres examinem. Home, això neix una mica, els plans de futur van una mica lligats també a l'evolució que hem tingut, no? El que sí que tenim molt clar al telecentre ja des de fa diversos anys és que la idea que va néixer, és a dir, un lloc d'accés de connexió a internet, cada cop té menys utilitat perquè l'internet, per sort, més gent hi té accés. Llavors el que intentem és especialitzar-nos, ja sigui oferint serveis al model teletreball, que per sort també va creixent, a poc, però va creixent, formació específica, formació a les necessitats i nous serveis que tinguin valor per, sobretot per Berga i per la comarca. Sí, vaig iniciar el projecte el 2002 i des de fa un parell d'anys no hi estic tan a peu de canó com l'Abel, però també evidentment estic a sobre i a mi m'agrada, és una experiència que m'agrada molt, me'l sento molt meu perquè és un treball molt, molt agradable, és un contacte directe amb un usuari, amb un ciutadà que té a vegades problemes i l'ajudes a resoldre'l, o a vegades treballes directament amb entitats i intentes buscar solucions, o el que sigui, és a dir, és un servei molt directe i que sempre està en constant evolució, per tant no és gens monòton i jo personalment és una feina que m'agrada. Sí, no, jo també m'agrada molt, no hi soc des dels inicis com l'Albert, però com ha comentat fa un parell d'anys i realment és molt gratificant poder difondre les TICs a la gent i poder-los ajudar com ha comentat i treure'ls de dubtes i fer-los saber què fas i a més tot el món del programari lliure que en sóc un fidel defensor, doncs poder des d'aquí promocionar-lo i tirar-lo endavant. Vull dir, aquí tenim, a part tenim programari privatiu, també programari lliure, perquè s'ha de tenir tot, però la intenció és progressivament doncs, intentar que la gent faci el canvi cap a l'utilització cada cop més del programari lliure i facilitar-los i ajudar-los en el que faci falta perquè puguin dur a terme aquesta evolució. Mm-hmm.